Dialèctic no és tan sols un espai d'aprenentatge, també és un espai on presentar consultes i les consultes aquestes s'obren a través d'un diàleg i una reflexió. Com valoraria aquest procés de reflexió quan es presenta una consulta? Doncs aquest procediment resulta bastant enriquidor perquè d'alguna manera, quan tu et trobes amb un dilema, et quedes una mica com encallat en aquesta idea, en aquest conflicte, de dir no sé cap a on anar o et trobes amb diferents opcions que no acabes de trobar la manera de resoldre. Aleshores, amb aquest diàleg que s'estableix, d'alguna manera, t'ajuda com a reflexionar o anar més enllà, a posar-te, doncs això, si fem aquesta opció, què passaria, amb quins altres dilemes em trobaria, i aleshores per això és bastant enriquidor perquè et va com també aportant idees noves i donant el camí una mica per acabar resolent la situació. Jo crec que és la força o l'element clau d'un espai com aquest. És a dir, si realment el que vas a cercar és només una resposta, no tindràs mai aquesta capacitat d'autoreflexió i de poder fer l'elecció des de la teva perspectiva. Per tant, jo crec que amb aquest acompanyament, amb aquest posar sobre la taula diferents opinions o idees o reflexions que segurament en tu potser no hi havies pensat, i algú que des de fora també et pot aportar una visió diferent, t'ha d'ajudar a trobar la millor solució. La part positiva és aquesta, no que et donguin la solució, sinó que et donguin les eines i les reflexions i les idees perquè tu puguis, a partir d'un ventall molt més ampli, trobar quina és la millor resposta a una determinada situació que se't pugui plantejar en tu en el dia a dia. Jo crec que és molt acertat, Primer per qui és l'interlocutor, que són persones de l'oficina antifrau, que pel tracte que hem tingut és gent molt formada i experta en aquest tema i que per tant poden oferir respostes molt interessants i molt per tota l'organització. I a més també el fet aquest de que sigui en format diàleg, també rebaixa una mica la possible tensió que hi ha a vegades quan es parla d'antifrau o de corrupció. És un tema que et tira una mica enrere, però és veritat que en les organitzacions ens poden sorgir dilemes ètics en el nostre dia a dia. Jo crec que és normal que sorgeixin i el fet de poder tenir aquest diàleg amb algú expert, doncs jo valoro molt positivament la forma aquesta d'abordar el dialèctic.